Una a una, fins a un total de 7 bandes de música, han desfilat aquest passat dissabte a la tarda damunt l'escenari instal·lat al pavelló Germans Margall de Malgrat de Mar. Ho han fet amb motiu de la competició de la 12a edició del Festival Internacional de Bandes de Música. Les formacions han tocat fins a 3 peces, durant un màxim de 20 minuts, i sempre sota l'atenta mirada i la fina oïda del jurat encarregat de la puntuació. Qui també ha pogut puntuar ha estat el públic assistent, que ha escollit la seva banda de concert preferida. L'endemà diumenge, el Parc Francesc Macià ha acollit l'acte de lliurament de premis. Abans, però, les bandes presents han ofert un petit recital que ha inclòs l'himne nacional de Catalunya, una actuació que ha fet posada en peus a tots els assistents. Finalment s'han donat a conèixer els guanyadors del Festival Internacional de Bandes de Música 2011 en la modalitat de bandes de concert. Enguany, el primer premi ha anat a parar a mans de la Banda de Música de Jèrica, a Castelló, que també s'ha endut el Premi del Públic.